Més d'un centenar d'alumnes de primer d'ESO de l'Institut Josep Tapiró de Reus fa mesos que treballen fixant-se en els ODS, els objectius de desenvolupament sostenible que proposa l'ONU per fer del planeta un món més just i millor. I ara ja se'n poden veure els resultats. A partir de la creació artística han expressat el seu rebuig vers les desigualtats i aquestes obres s'exposen des d'aquest cap de setmana al Museu de Reus. Tenen una creativitat que a vegades no, ens pot arribar a sorprendre i tenen això que diu la gent jove no tenen ideals, no estem gens d'acord, és a dir, ells se presenten molt ferms davant de coses que ells creuen injustes i han fet unes obres d'art que donen que pensar. Jo vaig fer una pilota de poliespan amb dos mons. Un món era la realitat a l'Índia parlant sobre la menstruació i sobre com les tanquen en cases a la muntanya. I l'altra part del món era el futur que jo vull que tingui l'Índia, que era doncs que la dona pugui treballar amb la menstruació, que sigui acceptat. Totalment és lliure, no? Els professors acompanyem, no? en aquest procés de creació, però sí que és veritat que ells trien què volen fer i com ho volen fer, no? I de veritat és que tenen moltes idees i molt originals. A part del treball artístic, ètic, de denúncia i reflexió, la iniciativa també busca apropar els museus als més joves. A mi m'ha agradat molt perquè és una nova experiència, perquè jo mai, ni nosaltres, havíem estat a un museu exposant un treball que hem fet nosaltres i hem après molt i jo crec que hem fet això perquè ens donen compte com està la societat d'avui en dia. A dia d'avui la gent és més com està a les redes socials i que no és molt d'anar als museus i que no els interessa moltes vegades, però després, quan vas a un museu, veus que és interessant. Contents amb els resultats del projecte, des de l'Institut Josep Tapiró volen anar més enllà i de cara a l'any que ve estan treballant per fer una exposició conjunta no només amb els alumnes de primer d'ESO, sinó també amb els de sisè de primària de les escoles que tenen més properes, la de Marià Fortuny i la de Sant Bernat Calbó.